Arisas bravemunde e merces pla per la vostra presència su questo cadeno. Sui forso content de us retrobar per aquello secondo reisu budado alla pronunciazione des diftungs. Alla fine d'aquest video vos farà un annuncio pizzoneto a propos del meu ritme de publicació e del contengut que m'agradaria de publicar su Parpallon Blau. De tota maniera, per essere segur de mancar pares de les meus vídeos pendents, vos podeu abonar 3 € a la cadena meu e activar la campana per essere avertits cada cop que sortissi un video novello. Estimats amics, sense esperar mai, me disi Gabriel e sa ragazza introduzione alla lingua occitana. A la vez, ara que coneixes un poc les vocals de la llengua occitana, nos podem interessar al fenomen dels diftongs. E d'en primer, nos anem demandar un diftong què és això. És una qüestió un poc complicada, ma segons la definició del Diccionari General Occità de Cantalausa, que us deixo el link en descripció, un diftong és un ensemble de dues vocals pronunciados dins una mateixa síl·laba. Si volem encara mai de precisió, lo podem definir com un subvocàlic complex que canvia de timbre en curs d'emissió. Per exemple, aquello seguido vocàlic se dit AO. E podeu constatar que us sembla a l'encop la A e la U. AO, ma que són pas totalment separados. Disi pla AO, que fa una sola síl·laba, e non pas AU, que ne faria dues. Lo diftong és un fenomen que retrobam dins mantuna llengua del glob. L'espanyol, l'italià, l'anglès, lo bretó, lo xinès, lo vietnamià e encara un fin d'altres. E mai lo francès. Ma de fats, los diftongs que se disun descrescents, valent a dire que són accentuats sul primer element, com lo AU que venem de veure, se són monoftongats en francès. Dins la llengua francesa, com se parla en França, aquests vocals duplos se pronuncien gairebé tot su com de vocals simples. O, E, U, E. Ma en occità facen qui con mai. D'aquí per quina ragione insisterai un po' sul concetto di diftong. E mai posco sembra completamente natural per uns locutors acostumats a les vocals complexos, pot ser un bric mai complicat de mestretzar per d'altres. E mai d'acord és pas perquè dues vocals se seguissin que formen necessàriament un diftong en occità. Això ho anem veure a massa. Comencem per la debuta. Così reconèixer un diftong. Primer, cal saber que les vocals se desparteixen en dues categories. Les vocals fortes, A, E, U, e les vocals febles, I, U. Los diftongs se composen de dues vocals, e la regla és que almenys una d'elles deu ser feble. Això nos deixa tres combinacions possibles per quin seguido vocàlico sia considerado com un diftong. La combinació forta-feble, la combinació contrària, feble-forta, e la combinació feble-feble. A tal, podem veure que hi ha tot su almenys una vocal feble dins tots els diftongs de la llengua occitana. Se nos interessant a la primera combinació i que plaçant les vocals fortes en primera posició, va aquí les nostres possibilitats. Ai, au, ei, ei, eu, ull, oi, ou. De notar la diferència de pronunciació entre lo ei, que és força barrat, com a dins ei sud, i lo ei, que és força obert, com a dins eime. És la mateixa diferència que existeix entre lo eu barrat de beure i lo eu obert de neu. Eu, eu.
ei, ei. S'agatza narro la seconda combinació, feblo, forto, e che plaçant aquestes coples vocals feblos en primera posició, trapant. Ja, jo, je, je, ju, ju, jo, ja, jue, jue, jo. Vaqui dins exemples de mots que empleguen un diftung de la segunda combinació. Biasso, auriò, pieggia, iero, liu, serius, periode, suavitat, nuecciado, plueggio, fioc. E podem encara remarcar la diferència de pronunciació entre el ye barrat de pieggia e el ye obert de iero. Ye, ye. Per acabar, s'agatzen a tres en combinació i trobant pas que dues possibilitats. Sio, iu, sio, ui. Iu, ui. Como dins fiula, festiu, riu, o encara fortuit, uis, druidico. Vaqui doncs un tableu recapitulatiu dels diftungs que podem trapar dins la llengua occitana. Sa que là hi ha d'excepcions, com tot su. Quan dos vocals se seguissin dins un mot, sense fa de diftung, se dits un hiatus, perché vuol dire che se pronunciano separatament l'uno dell'altro. A tal, dos vocals consecutivos formen pas cap de diftung dins els casos següents. Quan se tratan de dos vocals fortos. A tal, hi ha generalment pas de diftung amb ai, ua, eu, ea, au, ue, que nos donen de mots com gaelico, tetraedre, duos, che senza essere scrits si può dire també dos, amb un u oberto, teorico, ideus, real, europeo, faraó, poetico, canuè. Quand la vocalo feblo es acentuado. Per un cammin accent, la vocalo feblo viene un vocalo forto, e venen de veure che dos vocalos fortos podiam pas fare diftung. Come abbiamo visto nel video precedente, un vocalo feblo pot haver sia un accent agut, come dins país, contribuís, aneico, sia un tremà, come dins reuniu, flauto, che se dits pla flauto, e non pas flauto, come se diria fa sense lo tremà. Arcaic, che sense lo tremà se diria arcaic, amb accent unic sulla A e non pas sulla I, come aquí. Arcaic. És prou fino la distinció, ho sabi, ma és pas menys important se voleu llegir correctament els idees escrits. Ni mai se forma pas de diftung, can una vocalo, quino que sia, seguís aquelles digrafes, pramu que, dins aquell cas, la U no s'ajuda pas que per fa los sus, que e g. Ho podem ausir dins de mots com aco, quino, guerro, aquel, esquerro. La sua excepció se troba quan la U és cofada d'un tremà. En aquell cas, lo su que se trasmuda en que.
e l'ussu g se trasmuda en gue per tornar a formar un diftung. Per exemple, dins equació, quadragenari, bilingue. En fi, hi ha pas cap de diftung que en un mot sense ser escrits s'acaba per la combinació feblo-forto e mai seguido d'un eso. Per exemple, tots els mots que s'acaben per ua o ia han l'accent únic sul l'abans darrere síl·labo i formen un hiatus. És el cas dins Mario, simpatio, fotografios, o encara continuo, superfluos, assiduo, on podem usar dues síl·labes distintes amb un destacament de la U i de la A. Io, e pas io e io. Per acabar, està ben important de senyalar que en occità podem trobar el que se dit un triftung. Saps exactament de la mateixa causa que un diftung, llevat que es pas fats de dues, mas de tres vocals, i que almenys dues són febles. Per exemple, havent de mots complets en occità que, de fats, són de triftungs. Ieu, que és la primera persona del singular. Ieu. Uei, que és l'utsu d'abans de mà, ma d'après-pierre. Uei. Iou, que és puntit per la pula i que se podem menjar al detsino. Iou. Estimats amics, va aquí per ell. Venem d'acabar la nostra segunda leçó d'occità dedicada a la pronunciació dels diftungs. És el moment per eu de fer l'anuncio que havia promès a la debuta. Aquesta sèrie us he dit introducció a la llengua occitana i és la primera que mandi sur la cadena. Sa que là, i com l'he dit en la meva vídeo inicial, Parpallum Blau és una cadena lingüística. Vol dir que introducció a la llengua occitana és pas destinada a demorar solo en aquell hostalet. S'ho ha preparat encara d'altres conceptes que seran un poc més descontratats i que seran pas necessàriament en occità. De seguir, hi haurà de contingut en occità. Ma pas únicament. Pramo que, com l'he dit, aquesta cadena és abans tot una cadena lingüística i vol que sia un espai de llibertat per totes les llengües. I per clarificar un poc les causes, va aquí a l'hora d'ara così pensim organitzar per la sortida de les vídeos venentes. La sèrie d'introducció a la llengua occitana, per moment, serà la sèrie principal. Sortirà una vídeo més o menys cada 2 setmanes. La data exacta dependrà de seguir del nivell d'avançament del muntatge de cada episodi, ma ja nos podem dir que serà més o menys cada 2 setmanes. I la següent se concentrarà sur la pronunciació de les consonantes. També, i és important de precisar, tot això serà completat cada mes per almenys un altre episodi d'una altra sèrie que serà pas forçadament occità i que serà pas forçadament un curs. El format dependrà del tipus de contingut que serà, ma, de més general, vos podré dir que seran de vídeos més lliures i que trataran de temàtiques diverses. De tota manera, per los que volen seguir únicament els cursos d'occità, és possible, i ens tornarem a trobar sus aquesta cadena d'aquí 2 setmanes per la seguida. Estimats amics, me trigo de començar aquesta aventura novel·la. Espero de seguir que aquest vídeo vos ha agradat. Era Gabriel, i us dic adeu!